Avís important. Aquest vídeo pot corrompre els membres del jurat dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove. Els arguments exposats poden ser... seran parcials i capciosos. L'organització dels premis no es fa responsable de les conseqüències que el seu visionat pugui tenir en els resultats finals del certamen. Que no us venguin la moto. Escriptors de literatura juvenil dels Estats Units i amb tot per l'aire vos porta una història, en realitat 10 històries, al voltant de què passa quan deixeu l'escola, quan s'acaba l'escola, fins que arriben a casa els seus protagonistes. La veritat és que en cada història descobrim personatges molt humans amb històries apassionants i jo crec que us agradarà molt perquè estic convençuda que moltes històries de les que conta Jason Reynolds us quedaran per sempre ben endins. Espero que us agradi.